L'equip tècnic que farà possible la nova sèrie de TV3, rodada al Maresme, ja ha començat a treballar. Concretament, s'han vist els primers rodatges aquest dimarts al centre de Mataró. De moment, només s'estan enregistrant imatges de recurs per a fer les transicions entre escena i escena, però la setmana que ve començaran a gravar amb els actors. Recordem que la nova sèrie que substituirà el cor de la ciutat s'ambientarà amb escenaris de Mataró, Arenys i Sant Pol de Mar, entre d'altres. L'argument es basarà en la família Riera, propietària d'un restaurant tradicional que pretén modernitzar-se. Coneixerem el dia a dia d'aquest establiment i de la família protagonista, també la vida dels seus clients habituals. El repartiment serà de més d'una trentena d'actors, entre els quals destaca Mercè Sempietro. Tampoc hi faltaran alguns noms tan coneguts com Pere Arquillué, David Selves i Sergi Mateu. La nova sèrie s'estrenarà el pròxim 10 de gener i serà un producte amb un estil similar a l'actual Vent del Pla. En aquest cas, el municipi fictici es dirà Sant Climent. El que encara està en espera és la roda de premsa per a presentar el projecte a càrrec de la directora de Televisió de Catalunya, Mònica Terribas.